com un adéu. Ho diu la Bíblia. Si el poble no us escolta, marxeu. I en arribar al portal, lleveu-vos les sandàlies i expulseu-les. No guardareu ni un bri de pols del lloc que us ha ignorat. I qui voleu que escolti? Si fa 1000 anys que ens repetim. Qui guarda encara les sandàlies de caminar per l'aiguamoll dels versos? Joglars de Mercadal, arrosseguem el carretó dels mots de poble en poble, de mercat a fira, de silenci en silenci, potser de cap a l'estimball dels ximples. Per què ens haurien d'escoltar?